si mirem enrere, ha de ser per veure aquelles coses que vam fer bé, aquelles coses que s'han fet bé, aquelles coses que ens serveixen com a inspiració, que ens serveixen fins i tot com a model. Yo cuando vine a vivir aquí, como no había tanto coche, pues jugábamos en la misma puerta de la casa. Si es fa una cosa, s'involucra la gran majoria de la gent. El juntarse con los vecinos, el salir a la plaza con los vecinos. La Girona dels anys 70 va ser una, la dels 80 una altra, la dels 90 una altra. Ara, doncs, en els anys 20 del segle XXI, els nostres reptes són uns altres. A la nostra ciutat, com en qualsevol comunitat, evidentment sempre hi ha marges de millora, sempre hi ha coses que es poden fer d'una altra manera. Que pudieran salir los niños solos aquí a jugar un ratito a la plaza. I a més potenciar-la, perquè altra gent vingui de fora i la vegi i la disfruti. Saber d'on venim, però al mateix temps projectar-nos cap a un futur on no hem de renunciar a voler-ho tot, a voler el millor per la nostra ciutadania, per la nostra ciutat.